tot i que sabem que encara ens queden unes setmanes, al Batalletes ja tenim ganes de festa major. I per això, i per anar fent boca, ens ha vingut molt de gust reviure un moment molt divertit de la festa i que, malauradament, ara fa uns anys que ja no es fa, era la gincama Gresca la Fresca. La que veurem és una crònica en primera persona d'un dels grups participants a l'any 1996, els televisius Alicates. I per fi, el dimecres 14, millor dit, la matinada del dijous 15, va arribar amb la quarta edició de Gresca a la Fresca, la gincama més nocturna i trepidant de tota la festa major. Aquest any, més grups, més proves, més dificultat, més atreviment, més competitivitat, més públic, més tensió, més desencants, però un sol guanyador. I abans de veure l'equip guanyador, tractarem de fer entendre als que encara no s'han atrevit a participar-hi en què consisteix la gincana Gresca a la Fresca. 25 grups de 8 persones, mixta, o sigui, amb un mínim de 3 membres de sexe diferent. 19 proves instal·lades al centre de la vila i als pinatons. Pistes a seguir a través de Ràdio Cardedeu. Dosi de bon humor, una bona preparació física i no tenir gaires manies eren bàsicament les obligacions necessàries per competir pels 3 premis, de 25.000 a 10.000 pessetes en concepte de sopars. Sense que serveixi de precedent, les nostres càmeres van seguir un grup pel seu recorregut. L'equip escollit va ser precisament el que va quedar en l'honrós 25è lloc de la classificació final, el 25è lloc de 25 grups participants. Aquest equip no és altre que Alicates. La primera prova va ser la que donava l'ordre de proves a seguir. A Sant Corneli, tots els grups van haver de passar-se una pilota de platja impregnada amb oli. La capacitat física era important, sobretot a l'hora de fer cua. Comencem a seguir a Alicates en la seva segona prova. Per cert, a la primera ja van quedar últims. Aquesta prova consistia en passar-se un bon tros de mantega de boca a boca. La puntuació es basava en la quantitat de boques que xupaven l'oliós menjar. Els Alicates van fer gairebé 2 voltes. Llàstima. La següent prova, cultura. Hem de dir als no iniciats que les proves estaven situades a un lloc desconegut pels grups. Les cames ja començaven a fer figa. Tornem a la prova cultural. S'havien de respondre a 3 preguntes del joc de taula Ué de Drac. Alicates va contestar una i mitja de 3. A continuació, no aixafar un ou col·locat a la boca mentre es fa una tombarella. Alicates només va fer 4 tombarelles. Patètic. La cinquena prova a seguir, una autèntica penitència. Creuar de genolls amb 2 bidons d'aigua als braços al carrer de davant de l'església. Alguns Alicates feien trampa, altres arribaven destrossats. Una prova que no es va entendre gaire bé. Rentar-se les dents amb un fil de llana. Ara, els pinatons. Fer una torre humana per tal d'enxampar una llimona que estava penjada dalt d'un pi. Després, aquesta llimona s'havia de menjar, amb pell i tot, eh? Tot això amb el mínim temps possible. Aquesta va ser la prova que, probablement, va fer amb més eficàcia el grup dels Alicates. Més gastronomia. Així de clar, fer un pastís amb caca de vaca. Això és, els fems s'havien de convertir en pastissets o tortells, com aquest que els Alicates van elaborar amb les mans. Això sí, amb les mans protegides convenientment. Aquesta qüestió penalitzada. A la plaça, em sembla bé, s'hi anava per fer de pintors i models. La pintura pot ser un magnífic vestit pel cos humà. La Núria, del grup Matinera, explica que la seva esquena es va convertir en un homenatge a la Margarita. Núria, com ha anat tot? Molt bé. I has sentit quants nois s'han estat pintant el cos? Doncs mira, res especial. Saps que t'han pintat o no?
Van pintar la garita. On són els dibuixants? Dibuixants, en Joan, aquest, i en Santa Maria, aquell d'allà. Ens vols ensenyar, sisplau? Els alicates van optar per utilitzar simbologia. El cos de la mossa, un cel ple d'ocellets. I el cos del nano, símbols propis de l'era hippie. I el més fort, dibuixats allà on l'esquena perd el seu nom. Nano, nano... L'atreviment puntuava en aquesta prova. Tornem a la gastronomia. Dolçó i més dolçó. Cares empastifades de melmelada de préssec i sucre. Després, a menjar-s'ho. Mmm, que bo. Van haver altres proves, però els alicates no podien més. Van acabar a la piscina, però van ser incapaços de fer un cuc perfectament sincronitzat. Això sí, algú va demostrar la seva perícia en saltar a l'aigua. Eren prop de les 3 de la matinada. 3 hores amunt i avall. 3 hores de tensió, de crits, de riure, de queixes, per acabar ballant, rigui al garito, tot esperant el resultat final de la prova. En tercer lloc, l'equip trempera. En segon lloc, l'equip gogós. I en primer lloc, els Calatrava. Són les 4 o més de la matinada del dijous i ja se sap qui són els campions de la quarta gresca, la fresca, la gincama, cobra la festa major. El grup Calatrava. I tenim aquí a 3 dels seus components que ens diran els seus noms. Elisenda. Andreu. Josep Maria. El nom de Calatrava d'on ve? Doncs ve... Ràpidament. És una llarga història que ve de... És una torre que hi ha al costat del... de Montjuïc, al Plau Sant Jordi, que és una torre telefònica i és... té com a nom Calatrava. I amb la conya, doncs un dia ens vam fixar i d'aquí va sortir. És l'arquitecte que la va dissenyar. Llavors, heu guanyat i em sembla que els 2 anys anteriors havíeu quedat segon. Què se sent per primera vegada ser primer? Uns nervis impressionants. I de premi què us han donat? Em sembla que ens han donat un sopar de 30.000 pessetes, 25, per anar a sopar tots plegats. I ràpidament, ja per acabar, la millor prova i la pitjor. La millor. La de la lona, molt divertida. Ràpidament. A bote pronto, entre cometes. La mantega. Per mi la millor ha sigut la de la cultural. Aquí ja es veu. I la pitjor? La del pastís. La del pastís de tifarada, allà. La de la penitència, que havies d'anar de genolls pel terra. Molt bé, l'any vinent què? Cantem la cançó, no? Cantem la cançó. No sé, intentarem aspirar a més. Aspirarem a més. Molt bé, una salutació, cara de Déu. Olele, olala, que la trava és el millor que hi ha. I recordem, últims, els alicates. Un equip que no va confiar en les seves possibilitats des d'un principi, però que va tractar d'animar-se. Però va ser impossible. Alicates vol felicitar a l'organització de la gincana per la seva originalitat en les proves i promet no presentar-se a la seva propera edició, la 5ª. I si voleu reviure el programa, aconseguiu el DVD per 10 € a les llibreries Compàs i Bada Llibres.